La meva tia no era gaire presumida. Tots els vestits que tenia eren iguals, còmodes i d'un color escur. Aquelles que tinguin l'esperit iniciador, aquelles que vulguin marcar amb el batec del seu cor un ritme, aquestes votaran per les esquerres. Però és que ho teníeu tot. Dona, catalanista i republicana. I on són els rojos? Són aquests. I són com els altres. És com que tota la vida se va pensar que eres cos de mamà. El manual de la buena esposa. Quiso Dios por su poder. Jo canto l'Orfeó d'Esquerra Republicana i hem d'anar actuant els actes inaugurals de les Olimpíades. M'han dit que guardes cartes. És bé. Jo no som política. Vaig estar condemnada a mort durant 9 mesos. Pero dentro guardan la podredumbre. ¡Hoy vamos a ganar! ¡Abrir! ¡Franco está con nosotros! ¡Viva Kate Mollejano! Foi assim.